Gràcies a totes i tots per estar així acompanyant-nos, no? En un lloc tan bonic que jo considero que és la plaça, que és un lloc obert, que tot el món pot vindre i que tot el món està convidat a estar així, acompanyant-nos en un dia tan especial, no?, per a este grup de persones que ha decidit, pues, bàsicament, donar un pas avant, no?, un pas valent pel seu poble. Ara, antes d'entrar, em preguntàvem com estava portant també tot el tema de la campanya, no? Jo comentava de molta estima de tota la gent que ens dona suport, però per molt que hagin passat 4 anys des de la primera vegada, la veritat és que a mi personalment em costa molt veure en un cartell imprès o veure el meu nom en una papereta electoral escrita. La veritat és que la sensació és com si el tirés des d'un precipici sense un paracaigudes, no? És una exposició pública, la veritat és impossible per a nosaltres acostumar, però ho fem. Fem un pas avant, no? És a dir, igual que jo, aquest equip de gent valenta, i ho fem moguts per grans sentiments d'amor, estima i afecte, perquè sabem que paga la pena, que val la pena. Perquè n'hi ha un poble, n'hi ha unes persones que les quals val la pena treballar i deixar-se la pell per aquest poble, no? Pels que estan, també pels que vindran, i també pels que ja no estan, però tant han fet per aquest poble. Eixe és precisament l'esperit d'aquesta candidatura, i eixe és precisament l'esperit de compromís per Castelló robat en aquest poble. Mireu, la legislatura anterior, en el 2015, venim d'un context còtic, amb el govern de Barranca, segur que tots se'n recordeu. El poble estava abandonat i damunt és que estava arruïnat, és a dir, si per lo menos haveren fet una inversió, no sé, haveren construït una piscina i estaríem en un deute de 5 milions, doncs, bueno, la piscina fa falta i estem en un deute de 5 milions. No, però és que no era aixina. El poble estava abandonat. El gimnàs veia estava caigant, les coses veia estaven caigant. Les pares i mares s'organitzaven per a pintar l'escola de primària. I el poble, en el 2012, va arribar a 4 milions d'euros de deute. 2.000 euros per persona. Estàvem abandonats. Estava abandonat el poble, estava arruïnat i ara ens hem enterat que també estàvem saquejats. I pareix que faig un segle de tot això que us estic contant, però és que d'això únicament fa 4 anys. Per sort, el 2015, en aquesta legislatura que ara acaba, es van fer fora. Van fer fora el govern de Barranca, van fer fora el govern del Partit Popular. Però jo us pregunto, qui cregueu que va fer possible aquest canvi? No? Com és que el PSOE en el 2011 va traure 688 vots i aquesta legislatura va governar Barranca, majoria absoluta, i 4 anys després, en el 2015, en aquesta legislatura que ara acaba, el PSOE va traure 613, és a dir, 75 vots menys que en el 2011, i ja no malgoverna el PP en aquest poble? Algú sap per què? Per compromís. Perquè en el 2015 ens vam presentar per primera vegada aquest poble compromís per vosaltres, perquè amb el vostre vot valent vam aconseguir fer fora el bipartidisme, a les majories absolutes i al malgovern del Partit Popular. I a més les urnes en aquest moment ens van donar un missatge, ens van enviar un missatge molt clar als partits polítics. Ningú té la veritat absoluta. Aplegueu acords i consensos per a millorar aquest poble. Aquest és el missatge que ens van enviar les urnes. Perquè ara ja no hi ha majories que aplasten i imposen el seu criteri davant dels altres. Però malauradament, això, en aquest poble n'hi ha qui no ho va entendre. El PSOE va treure 5 regidors, el PP va treure 4 regidors i Compromís en van treure 2. La majoria està en 6. Per tant, ningú tenia la majoria absoluta per a poder fer el que volguera i aplastar a la resta. I tot i sumar els oficials regidors per a formar el nostre particular govern del Botànic, no?, que parlava per a Fran, exportar-lo així en Castelló de Rugat, aquesta fórmula que ha funcionat en la Generalitat, entre PSOE i Compromís, com igual que funciona la Generalitat, funciona en la Diputació i funciona en molts altres pobles, el PSOE d'aquest poble no va entendre aquest missatge de les urnes, no va entendre la pluralitat i va decidir governar en solitari i en minoria. I nosaltres en aquest moment, doncs, no ens vam resignar. Simplement m'ho van a la posició, en la cara ben alta, i van començar a fer allò que per el que van vindre, no? Treballar per aquest poble. Absolutament ningú podrà dir que des de Compromís no se'n deixa la pell treballant per aquest poble. I us poso un exemple. Sabeu quantes propostes ha sotmès a votació el Partit Popular de Castelló de Rugat al plenari en 4 anys? Dos propostes escrites al plenari en 4 anys, i sent a mitja proposta per any. I una era per establir mecanismes contra la presonària d'Espins, que igual no és el problema majoritari d'aquest poble. I damunt ara en campanya el seu lema és treballem per Castelló. No sé.
on hauran treballat, perquè des del plenari, des del que no. Sabeu quantes ha presentat compromís entre mocions, esmenes, propostes a pressupostos, etc. Entre 60 i 70 propostes, entre 60 i 70 propostes per a millorar Castelló Rugat. I esta és la nostra bandera, les persones d'este poble i el nostre treball incansable per fer un poble millor. Com han canviat les coses des d'aquest compromís? Ara n'hi ha pressupostos participatius en què la gent decideix on van destinar els diners. Ara es graven i es publiquen els plens quan abans l'únic que n'hi havia era foscor i oscurantisme per a que no s'enterarem. Vam obrir una partida de diners per a arreglar el llavador que estava trencat, igual que el Palau d'Esborjo. Ara n'hi ha pipicants per a que els animals facin les seves deposicions i no la gent de fer pel carrer. Vam establir mecanismes contra les violències masclistes, contra l'assetjament escolar i la legitimofòbia a les aules d'este poble. Ara Castelló bonifica l'impost als vehicles de cotxes respectuosos amb el medi ambient. Vam realitzar el nostre compte quan ningú absolutament ho feia campanyes per a rescatar el comerç local, perquè creguem que el comerç local és el motor econòmic d'este poble. Vam començar a celebrar el 9 d'octubre, quan l'Ajuntament no celebrava res el 9 d'octubre, etc, etc, etc. I tot això bàsicament és perquè està compromís. Perquè està compromís en l'oposició exigint aquest canvi imparable per a fer este poble millor. Perquè compromís està cogovernant també la Diputació gràcies a les subvencions que hem pogut rebre d'aquesta entitat, hem pogut reparar les escoles velles. Perquè també està compromís, hem pogut també les subvencions per a reparar el gimnàs vell i els banys de la piscina. Perquè entre moltes altres persones d'este poble que han lluitat perquè això siga així, gràcies al govern del Botànic i la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives que encapçala Mònica Oltra, s'ha iniciat ja el procediment administratiu perquè la Generalitat construïsca en el Castelló Rugat un centre de dia i una residència. Ixa és precisament la nostra bandera i la nostra carta de presentació a aquestes eleccions municipals del 26 de maig. El treball incansable per fer un poble millor. I mireu, em costa pronunciar el que vaig a pronunciar. Igual ho faig un poquet de la veu baixeta, com parlava Fran també per la humilitat, però sincerament vos ho dic en el cor en la mà. Vull ser el vostre alcalde. Vull ser un alcalde de totes i tots, sense importar qui sigueu, sense importar qui deixeu de ser, sense importar qui hàgiu votat, sense importar d'on vingueu o on aneu, un alcalde que mire pel poble i que mire per totes i tots. En esta campanya, doncs, probablement aneu escoltant moltes promeses, però jo no vaig a prometre-vos absolutament res. Jo vaig a comprometre'm. I a comprometre'm a dues coses essencials que m'agradaria que qualsevol polític haguera fet mirant-me a la cara i als ulls. La primera d'ells és escoltar-vos. Escoltar-vos independentment del que vingueu a dir-me, siga bo o roïn, siga un suggeriment o siga una queixa. I la segona d'ells és a dir-vos la veritat. Encara que no siga la que vulgueu escoltar, però dir-vos la veritat. Esta candidatura no busca fer-vos grans promeses que després van a quedar-se en la tinta d'un programa electoral. Esta candidatura el que busca no busca tampoc vendre-vos que anem a ser capital de província, sinó únicament el que busca és posar en valor allò que ja tenim. Allò que verdaderament es fa ser un gran poble, o un gran xicotet poble. Ens anem a comprometre amb aquells que de matí, quan són el despertador, s'alcen per alçar la persiana. Ens anem a comprometre amb la sostenibilitat i amb aquells que treballen la terra, els agricultors i agricultores, i no amb aquells especuladors que la destruïssin. Ens comprometem amb aquells que amb il·lusió i orgull agafen el seu instrument de música, es posen la seva xilada o el seu vestit de danses i omplen els carrers d'este poble de festa. Ens comprometem amb totes les persones, vinguin d'on vinguin, vagin d'on vagin, a fer un poble acollidor que ens abrace i protegisca. Ens comprometem, en definitiva, a treballar colze a colze amb totes les persones que volen oportunitats, cultura, pluralitat, participació, unió, benestar, tradició, transparència, educació, salut i esperança. Esperança de que un poble millor és possible. Després d'ahir va començar la campanya, però nosaltres ja fa molt de temps que estem pel carrer. De fet, mai hem deixat d'estar, no? Al llarg d'esta legislatura, escoltant-vos, preguntant-vos què faríeu pel poble, l'altre dia estàvem en el mercat, ara ens estem reunint amb totes les associacions, perquè tenim moltes idees, moltes propostes, però no hem vingut així tampoc a ser més que ningú, i per això qualsevol persona es pot aportar el seu granet d'arena per a fer un Castelló de Rugat millor. Moltes gràcies a totes les persones que ens esteu ajudant en la confecció del programa, perquè sé que moltes esteu també avui així. I un programa electoral que veurà la llum la setmana que ve. I també moltíssimes gràcies de nou a tots per estar així acompanyant-nos en este dia, però ara estan en expressió. Jo probablement sols soc la cara d'unes paraules de tot un grup, no? Un equip unit i cohesionat, amb joventut, però també amb experiència. Amb ganes de treballar com hem estat treballant per este poble. Un equip de persones valentes, amb noms i cognoms.
un equip que sense ells jo avui no estaria així i que m'agradaria presentar-vos. Moltíssimes gràcies per fer un pas avant a Pasqual San Juan. Moltíssimes gràcies per fer un pas avant a Àlex Caballero. Moltíssimes gràcies a Nanto Banús. Moltíssimes gràcies a Jesús Arts. A Tino Pastor. A Ramon San Juan. A Salva Solera. A Anna Monté. A Àngela Camarena i a Míriam Martí. Moltíssimes gràcies per vostè. Mireu, el 2015 ens vam presentar per primera vegada a les eleccions i vam posar en marxa un motor de canvi, que ara ja és imparable. Un motor del que totes i cadascuna de vosaltres sou un engranatge necessari per a fer que funcioni. Ixiu al carrer i conteu-los als vostres veïns i veïnes, als vostres amics i amigues, als vostres pares i mares, en el mercat, en la carnisseria, on siga. Ixiu i expliqueu-los a la gent la feina que hem fet i tot el que podrem fer arribar a este grup de persones valentes des de l'alcaldia, amb tots i vosaltres. Moltíssimes gràcies per vindre i el pròxim 26 de maig, amb tots i totes vosaltres, serem imparables. Gràcies.